La Regidoria de Cultura i Patrimoni de l'Ajuntament, amb la col·laboració del Foment Cultural de l'Hospitalet de l'Infant i la colla de capgrossos del Centre Cultural Esportiu i Recreatiu de Vandellòs, van presentar l'Aula de Música Tradicional del municipi aquest dilluns 28 de juliol a la Sala Bonet Castellana. Doncs avui presentem el curs 2025-2026 de l'Escola de Graia o dels tallers de Graia, a petició sobretot de Foment Cultural de l'Hospitalet de l'Infant i l'agrupació de capgrossos de Vandellòs. Doncs el volem iniciar des de la regidoria, volem donar-los un cop de mà. La graia doncs, és un instrument tradicional de la nostra terra, és un instrument que fa batejar les nostres figures festives i culturals, i com no, que recolzar aquesta iniciativa que sorgeix d'ells però que nosaltres encantats de portar a terme. Aquest nou projecte neix amb la voluntat de promoure la música tradicional a Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, posant en especial atenció en la gralla, un instrument emblemàtic de la cultura popular catalana. La gralla és un instrument molt antic que serveix per fer música tradicional de carrer, per acompanyar els gegants, pels castells, pels caps grossos. És un instrument relativament fàcil, en molt poc temps pots sortir a tocar al carrer, i anima tothom des d'aquí que s'apunti, i que et dona moltes alegries, perquè en un moment donat ets el protagonista de la festa. Jo ja fa 40 anys que m'hi dedico amb això, fa 40 anys que soc professor de gralla, i la gralla m'ha portat a llocs impensables, m'ha voltat mig món, i és un instrument molt fàcil, relativament barat, i que ràpidament veus els resultats. L'acte de presentació va incloure informació sobre el funcionament del curs i una petita demostració en directe a càrrec del professor Ferran Roca. L'objectiu és sumar nous músics que puguin participar en cercaviles, trobades, balls de plaça i altres esdeveniments festius amb les entitats locals. És un instrument que en una setmana la gent se queda parada perquè es pensen que són molt complicats. La música és complicada, però la gralla és un instrument tan primitiu que només té una escala, una octava, s'ha d'aprendre molt ràpid. A partir de 10 anys, de 10 a 100 anys, pot vindre de qualsevol persona, i que realment, ja et dic, que els resultats són molt ràpids i t'ho passes molt bé. Vull dir, ràpidament ets protagonista, com dic, de la festa, Per a totes les persones interessades, l'inici de curs serà el 9 de setembre i comptarà amb classes presencials tant a Vandellòs com a l'Hospitalet de l'Infant. Per a més informació, al lloc web de Cultura a l'Abast.